future teaches you to be alone. The present to be afraid and cold. So if I can shoot rabbits, then I can shoot fascists. Quan pensem nosaltres en una alimentació sostenible, en Som Alimentació estem pensant en una alimentació que cuida del planeta i que cuida de les persones consumidores i de les persones productores. Que cuida del planeta perquè ha sigut produïda mitjançant mètodes de producció respectuosos, com són la producció ecològica o l'agroecologia, que elimina els residus químics en els aliments, fomenta la biodiversitat, la fertilitat del sòl i lluita contra el canvi climàtic. Parlem d'alimentació sostenible també quan parlem d'una alimentació que ha sigut produïda en el nostre entorn rural, és a dir, és una alimentació de proximitat i també sempre és una alimentació de temporada. Esto fa que cuide de la salut de les nostres persones i que cuide del nostre entorn i de les persones productores. Vivim en un sistema alimentari globalitzat i fortament subvencionat, que permet situacions tan estranyes com que les armeles o les llegums produïdes en Estats Units o en Canadà siguin més econòmiques que les que han produït en Alacant o en Valladolid. Això ocorreix perquè el transport d'aquests aliments no estan assumint el seu impacte mediambiental, entre altres causes. En Som Alimentació ens havíem donat compte d'això que està ocorrint-nos i que els productors i els consumidors havien perdut la nostra capacitat de decisió. En definitiva, havien perdut sobirania alimentària. És el que tractem de recuperar en un projecte com aquest. És molt important que sapiguem comprar bé i, en conseqüència, alimentar-nos bé. Per això seria necessari que tornem a les arrels de les nostres cuines, que tornem a un producte de proximitat, una producció lligada al territori, que tornem a la temporalitat dels aliments. I, en definitiva, tenim que tornar a que l'alimentació siga una prioritat en les famílies, que ha sigut desplaçada per altres prioritats com són la tecnologia, la roba, la moda, etc. Tenim que empoderar-nos de la nostra decisió de compra. Tenim que ser conscients que quan estem comprant una producció o una altra producció estem recolzant un sistema alimentari globalitzat o un sistema alimentari més local i més redistribuït. És important que quan fem la compra dediquem un poc de temps, mirem les etiquetes, preguntem sobre l'origen dels aliments i, en definitiva, que ens preocupem per allò que anem a llevar-nos als nostres plats. Això redundarà en la seva salut i redundarà en la millora del nostre entorn.